Soc Enric Comà i soc guionista des del 87 que m'hi dedico, una mica de ràdio, una mica de televisió, molt poc cinema, i fem una cosa des del 99 que és al carrer, que ha donat lloc a aquest llibre de comentaris autèntics completament del carrer, que la gent sent com funciona el carrer. Som 340 persones, que tenen una llista aquí al final, que escolten pel carrer per tot el món, Nova York, Mèxic, Buenos Aires, Kobe, Tilburg, París, Roma, Sevilla, Lisboa, i m'envien coses que sent la gent pel carrer que li pica la curiositat, que troba curioses, que troba estranyes, inquietants, humorístiques, i que tota aquesta gent m'envia al carrer, m'envia coses que se senten de debò, no poden mentir. I jo me les apunto en un cartró així, i en aquest cartró cada dia n'envio un, el que m'agrada més, a tothom. I tothom sap què s'ha dit, què és això, des de Tarragona a l'Aràbia Saudita. Encara no tenim informant, però aviat. I cada dia ho envio i, naturalment, els autors d'aquest llibre, els autors de la vida pública, és la gent que està a la guia telefònica, és tothom. Tothom diu coses curioses que nosaltres recollim i les reenviem. I només una cosa molt ràpida, si tu et vols afegir a aquesta llista, només has d'enviar un correu electrònic a enricomà@enricomà.com i dir, ho he sabut a través de la web de llibres, em dic tal, treballo de tal i visc a tal lloc. I automàticament jo ho tinc.